Molt bé, reiniciem la tasca de la jornada de parlar i anem a presentar més treballs d'investigació. Recordeu que l'objectiu que estem comentant aquests dies de simple de taula és la d'investigar qüestions lingüístiques, presentar-les, després sí se poden publicar, però de totes maneres anem a la difusió i coneixement del llibre. Anem a començar i Leo Jiménez, membre de la taula de filologia valenciana, conegut de tots, molts anys, ens va parlar de la reducció dels diacrítics de l'IS, si és coherent i entenedora. Bé, també donar les gràcies per deixar-me parlar i per això. Encara que figurem un nom en el programa, li ha canviat el nom de la ponència i és la necessària reducció dels excés diacrítics. I pregunta, la reducció del siga per liec és coherent i entenedora? A l'octubre de 2016 els Instituts Catalans va aprovar una reforma ortogràfica que, entre altres coses, reduïa el excés diacrític a 15, primer a 14 i després a 15. En va fer d'A3 també de la dièresi i també de les serres i alguna cosa més. Jo crec que en tots els casos és incoherent. Bé, però en tot cas sí que vam aplaudir, i segueix aplaudint, que hagin passat a 15, que són al costat de 150 que diuen que tenien, doncs la veritat és que millor aprendre de memòria 15 o 14 que no el 150. De tota manera, sobre criteris és el que discutiria. I en qualsevol cas, sí que i és la conclusió final, és que l'acadèmia i l'institut s'haurien de posar d'acord en això. I sobretot pensant en l'interès dels que s'examinen i tal. Ara fem algun comentari. Aquesta comunicació diríem que és continuadora de la que vam presentar un altre tècnic lingüístic i jo en la jornada de Betxí, que es dia els prescindibles accents diacrítics. Allí ja fem una sèrie de reflexions i el que vull dir és que això va ser en el 14 i l'Institut això va prendre el 16. Amb anterioritat la senyora Rosa ha tratat el tema dels diacrítics i també un altre company de taula, Felip Montbau, també ha fet algun article i el mateix en un article que la paraula també Josep Lacreu. Vull dir que els que estem així o estem prop d'aquesta situació ja han parlat de fa temps i demanem que això, diríem, es tratara, no? Bé, la primera qüestió que tu dime si m'enrotlla massa, les dones manen. Els predecessors, a veure, qui ha parlat d'això en tota la raó? Josep Giner i després Ferrer Pastor traten aquest tema. Giner, a la gramàtica de Sánchez Guarner de l'any 50, quan parla de diacrítics, Sánchez Guarner els fa com a recomanables. I Giner diu, ja és un avanç, fins a fer-los potestatius. És a dir, això no és ninguna veritat absoluta, perquè, entre altres coses, i els accents en general tampoc, el senyor Cervantes i el senyor Lucías Mar no s'entuaven, com tot sabem, no? Però això és un invent que fan els romàntics francesos per fastidiar, sobretot per fastidiar els estudiants i per fastidiar-nos a tots que érem en seguretat. Però bé, no entrem en tot el tema de la situació, però sí en els accents diacrítics. Bé, el comentari que Giner fa, que és un matís fins a arribar a fer-ho potestatiu, els diacrítics, diu, efectivament, aquesta nombrosa llista de mots que cal aprendre és una errada del sistema de l'institut, ja que fou feta amb massa precipitació. I el comentari que fa Sánchez Guarner diu, tot això no va per mi, sinó per Fabra. Diu, que té raó. Què haurà passat si Sánchez Guarner en una segona edició de la gramàtica els haurà fet potestatius? És a dir, si l'institut en té 90 o en té 50, bé, ahí està.
estudiar es gaste, però que siguin objectius. De fet, en la gramàtica valenciana n'hi ha moltes coses que són optatives, per exemple, néixer, els accents sobre el mercat, n'hi ha moltes coses que són alternatives. Una de les que es pot estar, una altra cosa és la coherència, no? Però, en qualsevol cas, Giner fa totes les aportacions i ve a dir que l'única cosa que fan és complicar. Lo tenia de citar, però ara no ho trobo. Bueno, la qüestió, una és que serveixen per a la correcta lectura de mots aïllats posats en la pissarra, i prou, perquè el context ho aclareix. Bé, n'hi ha dos o tres casos en què seria estudiable, però en principi la proposta que faríem alguns continguda en la comunicació és que es deixi com a possible els accents diacrítics, però que siga potestatiu usar-los o no. Llevat d'un cas o dos. El interrogatiu per la diferència tonal i perquè no és igual, no? Bé, la primera, la utilitat de l'accent diacrític no en té els parlants. Quan parlem, no usem, no n'hi ha de ser, quan parlem ens entenem perfectament. Inclús en un cas de si fora, bé, però dins no. Fora, tot seguit, ens entenem perfectament. Bé, llevant d'algun cas. En el diccionari menciona que Giner fa una segona aportació que és crucial, explicar per quin motiu la majoria de les paraules homògrafes no es confonen en la comunicació. La causa és que les paraules tenen un contingut semàntic privatiu i per tant en una categoria sintàctica. Bé, així el nom món, el món nominatiu, i l'adjectiu món de mon pare, de positiu, no es poden confondre mai perquè apareixen en marcs sintàctics diferents. Tot això ho va analitzant Giner i Ferrer Pastor en el seu moment, en la gramàtica, diu, indica la comunicació per la seva banda, Francesc Ferrer Pastor, que subscrivia els criteris de Giner, en la seva gramàtica l'apuntava. Així nasqué l'ús de l'accent diacrític, amb alegre i lleugeresa, puix que venien a complicar innecessàriament l'ortografia. I afegia, són pertorbadors per l'ensenyament i caldria considerar-los només potestatius en molts casos. Deia també en les notes a la gramàtica mental, a la gramàtica de Sant Gil. Proposant la simplificació de l'ús de l'accent diacrític no és gens desenentronat, almenys en la llista de substantius. El seu ús podria ser només potestatiu. Bé, Ferrer Pastor, igual com el mestre Giner, proposa una llista de noms, però pareix que els proposa per quedar bé, perquè en realitat no estan creient en això, però perquè no es diguin que els eliminen, em proposen l'ús de Déu, divinitat, net, fill de fills, neta, sec, no seria seca, joc, món, ús, mas, una sèrie però que en realitat estan proposant només si a cas el que interrogatiu i el sí afirmatiu i algun més. Bé, posteriorment a Solà posteriorment de Giner i a Ferrer Pastor, Solà ha entrat el tema, diu, em sembla que aquests són dos punts de la nostra ortografia que valdria la pena simplificar i que l'operació es podria fer sense gaires dificultats. El nombre d'homògraf acentuat, segons la gramàtica oficial, és de 90. Una qüestió. Ara, quan l'Institut ha reduït els diacrítics, ha dit que n'hi havia 150. És a dir, fins i tot Solà no ho sabia. És a dir, és increïble. Moltes vegades les normes que ell en el 73, què passa? Que també que no saben més, però si el gran mestre Solà diu que n'hi ha 90 i després apareix 90, és que n'hi ha algú que no les sabia. A mi va dir això, que són, a més, és que si els agarrem, la immensa majoria són innecessaris. Bé, Abelard Saragossa, president de taula i acadèmic, professor, també trata el tema dels diacrítics en la gramàtica valenciana raonada i popular. Però Abelard ha
primer els antecedents. Posa què diu Giner, el pastor, i què diu en Solà, i a partir d'ahir fa la seva proposta i jo crec que la millora, no? Clar, ja n'hi ha una feina feta, i aquesta feina ell l'agarra i n'aporta. No vaig a llegir-ho tot perquè si no sí que me'n passaré. No, però, per exemple, proposa alguns exemples, diu, així no ho trobaràs perquè no venen mai. Tenen molts diners i per això no venen res, no venen la casa, per exemple. Clar, evidentment que el contrast ho aclareix, no? Bé, en el treball anterior que vam presentar, la recomanació, posarem una sèrie d'exemples de paraules que sense la gent diacrítica s'entén perfectament. La primera que ens apareix en la llista és bé. Bé per culpa del verb corderer. És a dir, per culpa del corderer, que és una paraula infantil, estem condemnats a posar el bé de diners i el bé del verbi contínuament. És que en qualsevol cas el diacrític s'hauria de fer sobre allò que menys es gasta. Després la bota, els déus, i no n'hi ha, i posem exemples de que no n'hi ha lloc a confusió. La confusió es podria donar en una paraula, que n'hi ha més exemples, que cita en el seu llibre Abelard, i que citem així, en un cas com diu, jo no sabia que venia a sopar. Jo no sabia que la meva neta venia a sopar. Això és una cosa, jo no sabia què venia, no, jo no sabia que volia sopar. Això seria no acentuat, però jo no sabia què volia sopar, és diferent, clar. Però és que, clar, ahir parlant ja fem la diferència. Com que parlant fem la diferència, no està mal que estiga també, perquè hi ha un dret tonal. En el sí afirmatiu també, el sí tonalment és diferent al sí condicional, no? I podria ser que, per exemple, la paraula vos, jo no sé què vos voleu vindre, diferent a vos dic això. El que passa és que, clar, la paraula vos, això ja no la diguem. Això la diu el pare de sopar més en el món, no? Nos i vos, quan diu. I jo el primer, quan dia, nos fem les coses per Espanya. No, primer les feia per Déu. Ell diu, nos fem les coses per Déu. I després per Espanya. Això m'ho diu. Bé, després posem estos exemples i arribem a la proposta de l'Institut, la proposta que s'ha d'agrair que en siguin 15. Molt bé, ja no cal. La qüestió és que sí que demanem que l'Acadèmia Valenciana de Llengua es posi d'acord, perquè si passa una cosa, si l'Acadèmia fa alguna aportació, n'ha fet moltíssimes, evidentment, això és discutit per moltíssima gent de l'ensenyament i dels meus companys o les companys. Això es discuteix per l'Acadèmia per a pensar. Però quan ho fa l'Institut no. Si fa l'Institut, ara ja n'hi ha professors d'Institut, ara ja n'hi ha professors d'Institut que ha prescindit dels assessors diacrítics que hi havia i ara és dir, el que puguem fer és confondre el que va assemblar-se. Això ja té que tenir-ho en compte, perquè el destinatari de la normativa ha de ser el que aprèn la normativa. I per tant, jo reconec que no m'ho va ensenyar, però clar, sí, 15, doncs m'ho va ensenyar el credo en un moment, però que 15 no ensenyar de memòria, però 100 ja era un poc més difícil, no? Bé, l'Institut diu que els criteris a més de marcar gràficament la síl·laba tònica, l'accent també s'aplica a un curt nombre de mots monosíl·labs d'ús freqüent, els quals, d'acord amb les regles generals, no s'haurien d'accentuar. És un diacrític distintiu perquè serveix per establir una distinció entre aquests mots i uns altres que tenen la mateixa forma per un significat diferent. I entra en contradicció en alguns casos. És a dir, una contradicció que només s'ha fet un criteri quantitatiu. O ha baixat a 15, o serà a 14, després a 15, o haurà pogut fer a 5, o haurà pogut fer a 56, sense raonar-ho. I sobretot, sense explicar per què és necessari. És a dir, els 15 que fan, els 15 diacrítics de marides que fan diacrítics, no està explicat per què fa falta. Jo acabé Abelard en els seus treballs i altres, l'han anulat, per
exemple, i després Vicent Pagès, quan diguem o diuen el què fa falta és perquè hi ha una diferència en l'oït quan el sents. És a dir, és una raó. Igual sí, o podem no tenir raó, però en qualsevol cas és que ells haurien d'estar raonant i no estan. Bé, i una altra, perquè el temps... Una altra cosa que sempre ens han dit és que els anteriors raonaments sobre la manera del criteri sempre ens han dit que el diacrític seria preferible en el verb respecte al substantiu o altra categoria gramatical. No hi ha coherència des d'aquest punt de vista, ni continua havent. Perquè en el cas de sol, terra, s'accentua sol i no el verb. N'hi ha incoherència. També entre els tancats i no, però també hi ha incoherència en un cas que és el verb el que s'accentua i no el tancat. És a dir, el que se demanaria és que molt bé aplaudir això, però que s'acabi d'arreglar i que l'acadèmia i l'institut i aquesta qüestió l'haurien de solucionar. Jo crec que sense complexos per part de l'acadèmia i en respecte i també sense un complex per part de l'institut. I això és el final. La conclusió que tindria és que es deixen el mínim d'això que s'ha dit i sobretot que pensant en els que aprenen la llengua, tant estudiants com professors, que les dues acadèmies es posen d'acord a fer arribem, però no per a complicar-ho encara més, sinó naturalment. Això a mi me pareix que els treballs i les aportacions de l'acadèmia són tots, o quasi tots, jo diria que tots, d'una gran claredat. I des de l'institut jo em vaig t'alegres molt per dir, però això és un poc contradictori, no acaba de ser, la cosa no acaba d'estar bé. Bé, això era el que volia, que és la comunicació va d'això, per una banda, aplaudir i reduir, i reduir més del que han reduït, i que l'acadèmia sí que prompte ho heu fet, perquè si no el problema posa l'exemple de Tortosa i Vinaròs, perquè Tortosa és una cosa i Vinaròs és una altra, no hauria de ser així. Això, ja està. Moltes gràcies, Leo. Anem a continuar amb el treball que ens presentarà Alexandre Ordat, també és membre de taula i també presentarà diverses vegades estudis molt profitosos. Es parlarà sobre l'anàlisi del model lingüístic de la CBMS, l'esborrany, esperit, adequació a la normativa d'eficiències i propostes de millora. Gràcies. Bé, efectivament, aquest treball d'investigació naix quan, en nom de l'Associació Cercle Isabel de Villena, vaig elaborar per a la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, amb un esperit plenament col·laborador i constructiu, una sèrie d'al·legacions a la part lingüística de la proposta del llibre d'estil de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, publicada en la seva primera versió en juliol d'enguany en l'apartat Transparència de la web oficial de la Corporació. Posteriorment, en setembre del mes passat, se'n va publicar en el mateix espai la segona versió, que incorpora una part de les esmenes que diverses entitats havien presentat. I aleshores ara esperem la versió tercera i definitiva del manual, que haurà de tindre en compte un informe previ de la cara. Bé, el treball que he fet analitza les dues versions que de moment coneixem del llibre d'estil. Quant a la primera versió, he replegat les esmenes que vas fer i, pel que fa a la segona versió, acompanya cada una de les esmenes dites d'uns comentaris sobre la incidència que han tingut o no en la segona versió. En acabant d'estudiar el manual de la corporació, mire també el model lingüístic que ja s'està aplicant en el compte de Twitter d'Apunt. I finalment he arribat a unes conclusions sobre el camí encetat i sobre els efectes que pot tenir en el futur. En qualsevol cas, la investigació s'haurà d'actualitzar i de completar quan ja apareixerà la versió final del llibre d'estil.
L'interès pel model lingüístic de la nova radiotelevisió pública valenciana parteix de la importància cabdal que representen per al present i per al futur de l'idioma en l'acció de vehicular a través dels nostres mitjans de comunicació audiovisuals públics un valencià que siga natural, adequat, identificador, cohesionador, assimilable i practicable per al conjunt dels valencianoparlants i de la societat valenciana, de manera que n'estimulem i potenciem l'ús i la normalització social. Per a fer realitat aquest objectiu, convindria a partir de dos principis fonamentals que ara diré. El primer és que el valencià de la corporació hauria de tindre com a marc bàsic de partida la normativa lingüística de l'acadèmia. Això implica complir de manera inequívoca a través dels diferents canals comunicatius i en tots els formats les prescripcions, preferències, recomanacions que la entitat estableix explícitament en els seus documents normatius, treballs i informes. Per exemple, la preferència per la forma invariable del numeral 2 sobre dues. Bé, mira, actuar d'una altra manera, i més encara, però en general, des del sector públic significa en la pràctica despullar l'acadèmia de la seva funció institucional, fundacional, legal, estatutària i rebaixar-la al paper d'un mer consultiu, que no sempre li correspon segons la legislació valenciana. El segon criteri seria que, paral·lelament i sense incomplir el principi anterior, el valencià de la corporació sí que hauria de tindre una autonomia respecte a l'acadèmia, perquè la llengua dels mitjans comunicatius audiovisuals i de les xarxes no sempre necessàriament la de les acadèmies, no? Molt més circumscrita a una correcció teòrica, sinó que s'impregna més intensament de la realitat lingüística social, és a dir, de l'ús real de la llengua en la societat i interactua. Per tant, la particularitat del valencià de la corporació no hauria de ser mai la de resultar encara més restrictiu i literaritzant que el mateix model acadèmic, com proposa el llibre, ara veurem. Actuació que implica relegar constituents lingüístics d'ús comú i normatius a registres informals, sinó tot el contrari. Hauria d'anar més enllà de la normativa en el sentit de ser més permissiu amb opcions lingüístiques d'ús general i més inclusiu del valencià popular, que és el valencià de la societat valenciana, a la qual els nostres mitjans públics es deuen i es dirigeixen. Un exemple ben il·lustratiu de la manera d'actuar descrita és el model de català de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, sempre a cavall entre l'Institut d'Estudis Catalans i els catalans del carrer. En el seu portal, és a dir, la Corporació Catalana replega un total de 2.199 paraules i expressions que, encara que ni tan sols apareixen en el diccionari normatiu de l'Institut d'Estudis Catalans, són d'ús habitual per als parlants catalans i es consideren adequades en l'audiovisual. Sense la necessitat d'anar tan lluny, com és a dir, o sí, però sense la necessitat d'arribar a aquest punt, la Corporació Valenciana també hauria incorporar elements del valencià popular, sempre que es compliren dues condicions que propose, que són més estrictes o més conservadores que en el cas de la Corporació Catalana. El primer seria que aquests constituents tinguin un ús prou general per part dels valencians. I el segon, que com a mínim estos sí que estiguen inclosos en el diccionari normatiu valencià amb la marca col·loquial, cas de, per exemple, la paraula carinyo. S'haurà de poder dir carinyo. Bé, actuant d'aquesta manera ens asseguraríem que el model de llengua de la corporació seria equilibrat i no cauria ni en l'excés de l'academicisme o de ser més restrictiu que l'acadèmia, ni en el tot s'hi val. Crec que són dos criteris sensats. De l'aplicació d'aquests dos criteris sorgeixen les al·legacions que va rebre per part nostra la corporació des de la convicció que el camí que marquen aquestes esmenes és el més adequat i el que obtindria els millors resultats en l'arrelament social de la corporació valenciana i en potenciament de l'ús social del valencià, que és el que ens ha d'importar. Bé, per tant, en una primera part del treball, com he dit, reproduïs aquestes esmenes que volen millorar la primera versió del llibre d'estil
i les acompanye després d'aquests comentaris on indique en quina mesura s'han tingut en compte de cara a la segona versió. Després faig aquesta anàlisi de la llengua del Twitter d'Apunt i venen les conclusions, que he d'anar directe a les conclusions per qüestió de temps. Bé, com es veu en la primera part, la Comissió del Llibre d'Estil de la Corporació ha acceptat totalment o parcialment una quantitat considerable, encara que minoritària, de les esmenes que va fer per a la millora de la primera versió del manual. Ara bé, convé apuntar que aquestes incorporacions han sigut a sovint superficials. Fonamentalment, una sèrie de modificacions terminològiques, com ara, en la primera versió, els demostratius eren anomenats demostratius reduïts. Jo vaig traduir en una esmena que això no és una reducció de res, de fet, són les formes etimològiques. I ara es diuen formes simples, els demostratius simples. De fet, només s'havien de mirar la gramàtica normativa valenciana de l'Acadèmia per a veure com s'havien de dir. Aleshores, hi ha esmenes d'aquesta classe, terminològiques, les que s'han acceptat, i també moltes d'acceptació molt condicionada de variants formals que són, en la majoria de casos, normatives i majoritàries. Però es veu que calia fer les esmenes també per a desconsiderar-ho. Com ara les formes verbals com caem i veem, que ara s'accepten en situacions comunicatives orals de caràcter espontani, o les formes plenes dels pronoms febles, que ara s'accepten en la llengua oral en situacions comunicatives espontànies i col·loquials. En aquest sentit, convé apuntar com a fet curiós i alhora significatiu que hi ha esmenes acceptades de totes les classes i pràcticament en tots els apartats del llibre, però mai en aquells punts en què s'estableixen les tries lingüístiques a aplicar en el portal web i en les xarxes socials de la corporació, els quals no han variat en cap cas ni una sola coma. D'aquesta manera fa la sensació que la llengua de les plataformes dites, com es veu en la part d'anàlisi del Twitter d'Apunt, estaria blindada davant de qualsevol raonament, per més pes argumental que tinguera i per molt que l'acompanyem amb els treballs de l'Acadèmia Manual. La segona versió del manual tampoc explica per quines raons la llengua del portal web i de les xarxes socials ha de ser obertament diferent de la llengua escrita de la televisió i fer una sèrie de tries que, en no pocs casos, entren en clara contradicció amb les preferències establides per a tots els àmbits i registres en els documents normatius de l'Acadèmia. Per exemple, se suposa que en la llengua tant oral com escrita de la televisió es farà dos invariablement. En canvi, en la web i en les xarxes socials es farà la variació de gènere amb dues. O, per exemple, en la llengua oral i escrita de la televisió serà vos dit i en la web i en les xarxes serà us dic. O en la llengua escrita de la televisió serà s'ha vist a Ximo Puig i en les xarxes serà s'ha vist Ximo Puig. O en la llengua escrita de la televisió serà garantix i en canvi en la web i en les xarxes serà garanteix. Vulga i vulga, etc. Per què aquesta dualitat? No es justifica, no es diu en cap moment res, encara que s'ha demanat. Aleshores, hauríem de preguntar-nos sobretot si tota aquesta tria de formes que el llibre reserva com a acceptables, no com a les recomanables, sinó com a acceptables en un model que anomena formal elevat, són les que s'han d'aplicar a les xarxes socials. Vosaltres penseu que les xarxes socials usen un model formal elevat? Més que, per exemple, en els rècords dels informatius, més formal que això. Sobre l'acceptació o desestimació d'esmenes, cal dir que el president de la comissió, Rafael Chambó, afirmava en el seu correu en què ens informava de la quantitat d'esmenes acceptades, només de la quantitat, que la desestimació total de 81 esmenes i parcial de 16, segons els seus càlculs, segons els meus, n'hi ha són més, es justificaria en el fet que, cite, una obra com la que tenim entre mans parteix d'uns criteris consensuats. Ara bé, arribats a aquest punt, estem obligats a preguntar-nos quins són aquests criteris?
no haurien de ser públics i de fet estar explicitats en el mateix llibre d'estil, ja que en serien la base. Aquesta actuació no hauria estalviat hores i hores de feina tan desinteressada com inútil a les associacions que han presentat al·legacions. És a dir, si certa classe d'al·legacions s'havien de xocar contra un mur, hauria estat de saber de bestreta, no? És que hem d'entendre que les cartes ja estaven marcades, no sabem com, i no hi havia res a fer. Recordem que les dues versions del manual s'han publicat en una secció de la web de la corporació que es titula Transparència. Efectivament, és una cosa a celebrar que s'hagi obert aquest procés a la participació de les associacions, però crec que és evident que és molt millorable la transparència d'aquest procés. Bé, unes altres al·legacions que tampoc s'han tingut gens en compte són les que fan referència a tres necessitats ben importants. La primera, la d'aclarir els criteris de tria del lèxic, que de seguida comentaré. La segona necessitat és la de fer prioritària la consulta dels recursos terminològics, toponímics, antroponímics, etc. de l'acadèmia, ja que presenten diferències amb els d'altres parts de l'àmbit lingüístic. I en absència d'aquesta priorització, hi haurà no poques ocasions en què els professionals usaran terminologia discordant amb la que regula l'acadèmia. I la tercera necessitat és la d'elaborar i fer accessible als professionals i al públic general un catàleg dels productes audiovisuals que existeixen en valencià, per a que coneguen i usen en els mitjans aquests títols i no uns altres, els catalans o els castellans, com proposa el manual, que no sempre són coincidents amb els valencians. En aquest sentit, vull comentar un cas. La pel·lícula, el clàssic del cine dels anys 50, que es diu Suddenly Last Summer, que en castellà es va traduir fa moltes dècades com a De repente l'último verano. El doblatge català es va fer després, també copiant aquest títol, com a De sobte l'últim estiu, i quan finalment es va fer la versió valenciana va ser De sobte l'estiu passat, per fi la traducció, que és la bona. Per tant, si aquests títols no estan en cap lloc, és com si aquesta feina no s'haguera fet mai, no existeix. Els professionals, en aquest cas per exemple, usaran la traducció mala. Per tant, aquest catàleg serviria per a que aprofitarem aquesta feina i la posarem en valor tota la feina feta per tantes persones durant tants anys en el sector. Bé, mirar, aquelles esmenes que no s'han incorporat ni molt ni poc són precisament les més importants per a posar ordre en la feina dels professionals, facilitar-la i permetre que siga coherent. Diem a més que moltes de les esmenes incorporades són acceptacions molt condicionades de variants formals, normatives i majoritàries, que en la primera versió es condemnaven o s'ignoraven. En aquest sentit, no pareix acceptable que les marques que usa el llibre per a limitar l'ús d'aquestes formes, les marques oral, espontani, col·loquial, no vagin acompanyades en el manual de cap argument, ni tan sols quan no es basen en els treballs de l'acadèmia i fins i tot els contradiuen. L'actuació clara, honesta i coherent seria justament la contrària, basar les teories gramaticals i les lèxiques en les preferències que estableixen els documents normatius de l'acadèmia i si en algun cas no hi haguera aquesta correspondència, i si això realment ha de passar alguna volta, fer argumentacions per a justificar-ho. Intenta ser breu, sobre el lèxic n'hi ha moltes coses que m'agradaria comentar, però resumiré molt. El cas és que la pròpia redacció del llibre d'escrit parla d'unes paraules que serien les principals en el diccionari de l'acadèmia i que per tant són les preferents en els mitjans. I unes secundàries, les entrades secundàries del diccionari serien acceptables en els mitjans. Però després veiem que el llibre i després el Twitter d'apunt usen sistemàticament, sempre i únicament les que el propi llibre considera secundàries i acceptables i mai les que considera preferents i principals. Mai. Jo sé, exemples. La tina.
estaria hores de servici, busca, avant, filmar, etc. I aquestes serien les principals i preferents. Usa sempre les acceptables i secundàries. Inclús en aquesta llista de paraules inclou també altres que, segons diu, l'estandardització de la llengua les ha fet habituals, per tant, també igual d'acceptable, no? Feina, forquilla, retadora, petit, llauna, papallona, trepitjar. Hem d'esperar que, en aplicació lògica d'aquesta contradicció del seu propi criteri del llibre, usaran també aquestes formes, sempre. Bé, una altra qüestió important és que no segueix en absolut l'actuació que dic que té la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. En absolut. En compte de considerar les paraules que estan en el diccionari de l'Acadèmia com a col·loquials, en compte de considerar-les acceptables en el registre col·loquial, com a mínim que més que això, per això són col·loquials en el diccionari normatiu. Resulta que tampoc són no recomanables. Quan resulta que el llibre parla d'un registre col·loquial, però no les coses que l'Acadèmia ha replegat a considerar col·loquials no valen per al col·loquial dels mitjans de comunicació. El de les acadèmies i els dels mitjans no. I acaba. Mira que estic resumint moltíssim, Dic, si és això és una conclusió. Bé, acaba. És a dir, en aquest treball el camí, és a dir, la manera d'actuar que descric no és clara, perquè o no s'expliquen els criteris que s'apliquen, com en el cas de les tries gramaticals de la llengua dels xarxes, o s'expliquen i en acabar no s'apliquen, o passen el lèxic, passen les preposicions per iterar, ara no puc demostrar-ho per temps, ni coherent internament, és a dir, en el conjunt de la corporació, ni amb les preferències d'ús que estableixen els treballs de l'Acadèmia, ni conseqüent amb les tries del model lingüístic de l'antiga Ràdio Televisió Valenciana ni de l'actual Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, ni en conclusió socialment prou responsable. Enfront de la feina de més de 15 anys de l'Acadèmia, que ha tornat a dignificar tantes formes i paraules genuïnament valencianes i que havien sigut injustament apartades del model de llengua públic, com ja he comentat en aquesta jornada, en compte d'aprofitar i potenciar tota aquesta feina feta en positiu, s'opta pel camí contrari, el de fer pensar a la gent que les formes que més se separen del valencià que parla serien més formals, de manera que crega que li pot substituir les unes per les altres. De fet, hi hauria la possibilitat que qualsevol programa dels mitjans de la corporació, estudant-se en les opcions del registre formal elevat, usar el model més allunyat possible dels carrers, que és el que el llibre blinda per a les xarxes socials. No cal dir que això no va en el camí d'augmentar la confiança i l'autoestima lingüística dels parlants i de mirar afegeix innecessàriament una dificultat més per a connectar amb la societat, per a la identificació del conjunt dels valencians amb el valencià en els seus mitjans de comunicació públics. El camí descrit, inèdit en la història dels mitjans de comunicació audiovisuals públics en valencià, deixa l'entitat encarregada per l'Estatut de regular la llengua en una posició compromesa, però estem a temps de corregir el rumb, de mantindre els aspectes positius del model lingüístic de la corporació i de modificar els negatius. Ara és el torn de l'Acadèmia, que ha de fer valdre l'esperit i la lletra dels seus documents normatius i treballs editats i d'exercir el paper que legalment li correspon, moderador i socialment pacificador, però prescriptiu i no merament consultiu, com alguna volta algú ha fet. I en acabant la pilota tornarà a la piulada de la corporació, que haurà d'actuar amb la responsabilitat deguda i en compliment de la seva llei de creació, en què les Corts li encomanen, cite, aprovar un llibre de text per a tota la corporació, que haurà de comptar amb l'informe favorable de l'Acadèmia. En qualsevol cas, no hauria sigut més fàcil directament haver tingut prou en compte els treballs de l'Acadèmia. En qualsevol cas, si totes les parts actuen amb el trellat necessari, guanyarem tots els valencians. Gràcies. Moltes gràcies, Alessandre. Ja sé que és un gran esforç. Acabem amb la presentació dels treballs d'aquesta jornada amb el de l'Aina Serra, que parlarà sobre els mitjans de comunicació audiovisuals valencians, un nou repte. Per tant, continuem amb els mitjans audiovisuals. Bé, moltes gràcies. Jo soc Aina Serra, soc graduada en Filologia Catalana a la Universitat de València i he volgut participar en aquesta jornada perquè el meu treball de grau, presentat en aquest darrer curs, parlava sobre els mitjans de comunicació
Comunicació Valencians a l'antiga Canal 9 i proposava com hauria de ser la nova radiotelevisió valenciana, la coneguda A.punt. He de dir que el meu company ha parlat de moltes coses de les quals jo volia parlar, però és el que parla, no? És el mateix tema. Bé, parlaré un poc sobre el moment clau, el moment actual, el llibre d'estil d'Apunt, precisaré en els principis generals de la corporació i en quins documents han fet referència, el model de llengua i faré dues qüestions. Quin és el model de llengua que hauria de prevaldre a Apunt i quin és el model de llengua que en canvi proposa Apunt. I finalment faré unes xicotetes conclusions. Avui dia ja fa 4 anys que els valencians vivim sense uns mitjans de comunicació públics propis que ens informen del nostre dia a dia més proper i en la nostra llengua. No obstant això, el govern de coalició va presentar la possibilitat de posar en marxa la nova Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. I a poc, junt amb el Consell Rector, s'ha anat treballant per la seva creació. És per això que ens trobem en un moment clau que marcarà un abans i un després al si de la societat valenciana. Actualment ja coneguem moltes de les novetats d'Apunt. Fins i tot he pogut fulletjar i analitzar l'esborrany del llibre d'estil que a hores d'ara ja s'ha publicat. Aleshores, i a diferència de Canal 9, hem fet un pas endavant, perquè ja d'entrada s'han establert els principis generals i les pauses que se seguiran en els futurs mitjans autonòmics. Però què és exactament això del llibre d'estil? Què presenta i per a què està seguit? El llibre d'estil és la ferramenta on queden fixats els principis en els que hauran de basar-se els mitjans de comunicació, per tant que aquests responguen a les necessitats del conjunt de la societat valenciana i tal com s'indica l'esborrany del llibre d'estil, aquest serà un document actualitzat periòdicament a fi d'adaptar-lo als canvis socials i a l'evolució del valencià en la nostra societat. Aquest esborrany compta de dues parts. La part de l'ontologia i pràctica periodística i la part més lingüística. Els principis generals d'Apunt seré un poc més breu perquè suposo que no hi haurà temps per al final, però bàsicament se centra en promoure el valencià, la diversitat lingüística, diuen explícitament que el valencià serà la llengua vehicular i volen promoure també la cultura valenciana, l'educació, les seves tradicions, el patrimoni, etc. En definitiva, aquests principis s'hauran de respectar al nou ecosistema audiovisual valencià perquè tot funcioni de manera controlada i adequada a cada situació comunicativa. Pel que fa a les fonts que s'han utilitzat, en les quals s'han basat per a fer aquest document, val a dir que són moltíssims els recursos que s'han emprat per a la seva elaboració. I per descomptat s'han tingut en compte com a base el llibre d'estil per als mitjans audiovisuals en valencià publicat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, així com la publicació de Toni Mollà, de la llengua dels mitjans de comunicació o la llengua als mitjans de comunicació d'Antoni Ferrando. Però no només cal destacar aquestes publicacions, sinó que també és ben cert que s'han agafat també com a referents directes de la llengua catalana el portal És a dir, la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals o el llibre d'estil per als mitjans de comunicació orals i escrits de les Illes Balears. I per descomptat, les pràctiques periodístiques i lingüístiques que han pogut aprofitar dels anteriors mitjans. Encara que fent referència a la ponència que ha fet Alexandre, considerem que s'hauria pogut extraure molt més del que s'ha extret respecte a l'acadèmia, com ara veurem. Però, tot i així, no es parteix de zero, sinó que hi ha una base de la feina feta, que no és poca i que s'ha pogut aprofitar per a l'elaboració d'aquestes
esborrant. Caldria remarcar també que les fonts emprades no són únicament treballs en la nostra llengua, sinó que també s'han basat en altres referents de mitjans de comunicació d'arreu de l'estat espanyol i en moltes altres fonts, encara que, com ja he dit, considerablement aquestes que ja he anomenat són les bàsiques. Així i tot, quin és el model de llengua que hauria de prevaldre a Punt? Doncs Toni Mollà en el seu dia ja ho apuntava. Deia que el millor model lingüístic és el que no es nota, però a més ell mateix afirmava que el model lingüístic de la televisió ha de ser correcte, segons la norma, i adequar-se a les diferents situacions comunicatives. Dins dels registres televisius, la gradació formal, informal, col·loquial i argot hauria d'estar especialment controlada sense que la informalitat pugui arribar a interpretar-se com que el valencià és una llengua útil solament per a l'humor, tal com de vegades, com ja sabem, va passar a l'antiga Canal 9. Preferentment, s'hauria d'emprar l'estàndard valencià general, que dona cobertura a tot l'àmbit territorial valencià, per tal de reflectir tot el ventall de dialectes i subdialectes que viuen avui per avui al nostre territori, i si és el cas, que també càpiga la possibilitat d'introduir el d'altres territoris catalanoparlants. Però, quin és el model de llengua que proposa a Punt? En primer lloc, s'estableix la diferència entre locució, morfosintaxi, lèxic i altres qüestions. Bé, les qüestions referides a la locució es parla del vocalisme tònic, que prevaldrà el sistema tònic del valencià comptant amb les 7 vocals, amb l'obertura de les 7 vocals, és a dir, la A, la E, la I, la U, la O i la U, que són pròpies del nostre parlar. I si en cas de fer-se les ultracorreccions o tancaments, serà incorrecte. Del vocalisme àtom, per exemple, es parla per exemple, com a pronúncies recomanables, quan la E inicial de les paraules patrimonials començades amb paraules que comencen per en, em, es podran pronunciar com e o com a. Per exemple, entendre o entendre, que també és propi del nostre parlar. En aquest cas jo n'estic prou contenta. O per exemple, les assimilacions vocàliques, també conegudes com l'harmonia vocàlica. Crec que és un tret predominant de les comarques centrals del territori valencià. Han quedat únicament com a acceptables, no com a recomanables. Per exemple, els casos de terra o porto. Jo considero que en aquests casos hauria de prevaldre més la llengua pròpia utilitzada més al carrer, no? Més que el que diga la pròpia ortografia. No sé, a veure, més exemples. Per exemple, la distinció entre la biodental fricativa sonora, la B, i l'oclusiva veladial sonora, la B, entre vida i vida. És també un tret molt propi del nostre parlar i considerablement s'hauria de fer. I pel que fa al consonantisme, també diferenciar entre consonants sordes i sonores. L'ensordiment d'aquestes formes quedarà com a no recomanable o reduït a l'ús de la parla col·loquial pel territori on són propis. Per tant, prevaldran les formes casa, per exemple, enfront de casa, o fetge enfront de fetge. Aleshores, l'apitxat no quedarà implícit als registres formals dels mitjans de comunicació, encara que se'n podrà fer ús a situacions col·loquials o espontànies. Respecte a la morfosintaxi, es parla del sufix invariable ista per a la formació de substantius, que ha quedat com a forma preferent enfront de la forma dual iste-ista, que ha restat com a forma acceptable i per al registre espontani i col·loquial. Com bé sabem, molts dels valencians utilitzen la forma iste
la invariable llista. Per tant, igual són coses que s'haurien de tindre en compte. Pel que fa als demostratius, com ha dit Alexandre, es tracta de les formes reduïdes a les formes pròpiament valencianes, este, eixe i aquell. I, en canvi, per a la redacció de la web i les xarxes socials sí que s'emplearan aquest, eixe, aquell i aquell. Al sistema educatiu, recordem, ens han ensenyat sempre que les dues formes són acceptables, de manera igualitària. Aleshores, per què no podem utilitzar-les indistintament als nostres mitjans de comunicació? Un cas semblant és el que ocorre amb els numerals ordinaris, ja que per a registres orals es podran utilitzar les formes quint, sext i sèptim, o cinquè, sisè, setè. Mentre que per al portal web i les xarxes socials únicament s'empraran cinquè, sisè i setè. Això per què ocorre? Hauríem de preguntar-ho i hauríem d'establir unes recomanacions més fixes. Això al meu parer. Pel que fa al lèxic, bé, jo he considerat que entre de vegades hi ha dualitats, però normalment es fa que les formes valencianes predominin. Per exemple, entre redó i rodó prevaldria la forma redó, com per exemple cartó, bellesa i moltes altres. Després d'aquesta repassada de la part lingüística de l'esborrany del llibre d'estil, sens dubte, crec que la futura corporació, l'objectiu de la futura corporació és estar al servei del poble, però sense deixar a banda la normativa establerta, actualitzada i que s'ensenya a les aules del territori valencià. En conclusió, el nou ecosistema audiovisual valencià ha d'estar a l'altura de la resta de mitjans de comunicació autònoms. Per això, ha de funcionar com un motor de producció, distribució i de consum de la llengua i la cultura valencianes, tal com així ho indiquen els principis generals de l'esborrany del llibre d'estil. A més, i pel que fa al model de llengua, perquè aquesta arribi de manera natural als telespectadors, s'ha d'establir un equilibri entre la normativa, la llengua estàndard i el discurs televisiu, però sense deixar de banda la llengua que es parla al carrer, al dia a dia i arreplegar i no reduir aquells parlars que per avui no es poden arreplegar al llibre. Dit d'una altra manera, la llengua de la televisió ha de reflectir la llengua d'ús corrent de la societat valenciana, la que s'usa al sector de l'administració, però més encara la que s'ensenya a nivell educatiu, i d'aquesta manera propiciar la comunicabilitat. A més, tot i que a punt donarà cobertura a l'àmbit territorial valencià, creiem convenient que seria molt factible treballar mitjançant la coproducció amb TV3 i, com no, amb IB3. Com ja deia el mestre Joan Fuster, la llengua la fa el poble, la fa l'escola, la fa el televisor, la fa el poeta, la fa el novel·lista, la fa el diari i fins i tot la fan els lingüistes. Finalment, atès que són massa els anys que no tenim mitjans de comunicació en la nostra llengua, els valencians estem esperançats en aquest nou projecte que podria promocionar-la, amb l'ajuda de les escoles i amb l'objectiu de vertebrar i cohesionar el nostre territori. Així i tot, tal com es promociona la futura corporació, espere que durant tota la seva trajectòria siga l'espai de comunicació valencià. Moltes gràcies. Si voleu qüestionar alguna coseta, voleu preguntar, se m'ha fet molt el temps per a deixar els pobles estar les preguntes. O sé que el model de televisió... Volia felicitar-vos, gràcies a tots per els treballs que heu exposat, i algunes coses se m'han quedat ahí que ara vos diré, a veure què vos pareix. En el tema dels diacrítics, fonamentalment també afecta la norma de que els monosíl·labs no s'accentuen.
amb la qual cosa també jo crec que és una doble vessant que no sé si en algun moment us interessarà o la podeu abordar. I després, en quant als mitjans de comunicació, i donant també la situació de l'estat espanyol en els temes polítics que a tots ens afecten i que també jo crec que això afecta a la societat, ens trobem que tenim una televisió que ja per a mi té una falta o una errada ortogràfica en la frase, a punt, en un accent en la A obert, que està molt bé. Imaginem que és una marca, encara que no conec massa marques comercials que tinguin errades ortogràfiques, i també d'alguna forma davant de l'estat espanyol hauríem de reivindicar que ara ja no es parla català a l'estat espanyol i que es parla valencià. Si d'alguna forma altres s'identifiquen en aquesta diferència, en aquesta Europa de les nacions, nosaltres hauríem de reivindicar aquesta nova aspecte o vessant que des del punt de vista de la investigació, si més no política i social, ens posa en una situació que jo crec que hem d'aprofitar per al nostre poble. I si no ho deixo per a la decena convocatòria de les taules, per a que tingueu, si podeu dir-me alguna cosa. Gràcies. La pregunta, sí, no, anava a contestar, però no, pensem que no és una pregunta. A veure, ja que estem així parlant i jo felicito els tres, evidentment, per presentar els treballs, però especialment vull felicitar l'Alexandre perquè m'ha agradat molt l'esforç que heu fet d'anàlisi del llibre d'estil dels mitjans de comunicació. I jo crec que la reflexió que hem de fer, més després de tot el que està passant, és que hem de ser realistes. Hem de ser realistes. Perdona, però crec que hem de ser realistes. Canal 9 va fer el que va fer en el seu moment i ho va fer molt bé. El que passa és que la mateixa societat li vam girar l'esquena. La mateixa societat li va girar l'esquena. I després va passar el que va passar. A punt, començar molt bé. Jo no sé si comença molt bé. I estem veient que quan estava Alexandre dient el que estava dient, dic, això és una trampa. Presentar en el portal de transparència que vaig a dialogar amb vosaltres el model i després els responsables de la part de mitjans de comunicació de les xarxes, els responsables, perquè normalment crec que no hi ha una persona que sabem d'on ve ideològicament, el responsable està fent el que està fent amb el suport de la resta de persones, és no ser realistes, no veure la realitat, que és un poc també. Igual soc jo el que ho veu, i igual encara és massa pronte, però jo crec que la realitat del valencià no és ni la de l'escola, ni la de l'administració, ni la de la realitat del valencià és molt, molt i molt més complexa. I la realitat del valencià no m'estan exposant, Josep ve dies exposant-ho, el que no podem fer és això, estar dient, mira, és que en les xarxes, la corporació utilitzarà l'ús i utilitzarà el dues com si es degués trair, la estan traient del dos, traient del dos com si fos una cosa rara. No, jo crec que allí s'ha de fer el debat i no sé si toca o fer debat o no fer debat o si la gent estem d'acord o no estem d'acord, però la realitat l'hem de veure. I si no la veiem nosaltres i nosaltres no la veuen, ens l'hem de fer veure. No era cap pregunta, era una reflexió. Gràcies. Bueno, com havia dit algú des de Critis Paco, no havia entès la pregunta exacta. Era que el disseny només les monosíl·labs, però això tampoc és el seu criteri. No, que la regla de que els monosíl·labs no s'accentuen també afecta els diacrítics, no deurien d'accentuar-se. Clar. És una doble... Quan dius que no hi ha criteri, o els criteris són contravinguts, això també. Bueno, l'altra qüestió era del nom de la llengua en l'estat espanyol, valencià i això, no estarem un poquet, no? Sobre el que diu Vicent, jo crec que tens raó. No, a veure, no, és que, bueno, no tens raó, però jo penso mateix que tu en això i per tant tampoc hi tindré. Jo me pareix que en el tema este, i alguns hem fet amb no per anar, hem creat que no ho hem dit, el cercle que s'ha de Villena, que estava despedit i
i no era ninguna secessionista a banda l'EFE. El nom està Adrià Agosto. I nosaltres, el grup, hem parlat amb el president, el president de la corporació, i me pareix que ha fet el nostre decret. Inclús així que m'ho poder sorpresos gratament quan va eixir, perquè pensaven que seria pitjor, però al final no queda bé. Què passa en la normativa? La normativa està agarrada així de tranquil·litat com una religió, i com una religió intocable, de la que quan tu poses en dubte el casament de Sant Josep que tenia 94 anys i Maria 14, doncs això és una heretgia. Qualsevol cosa que s'oposi al valencià de l'època, que se va posar en l'època, venia dels anys 60, és una heretgia. I ara mateixa encara està, i ara va, crec que a pitjor, via Direcció General de Política Lingüística, i això puc dir que va dir, perquè jo me pareix perillosíssim. I esperàvem que la televisió, potser no era per ahir, dona qui està en aquesta comissió, sense dir noms. Però al final ni carn ni peix. Però per què ni carn ni peix? Anem a veure, la televisió catalana deu basar-se en la seva realitat i el portal ho fa. I la televisió valenciana es deu basar en la nostra realitat. I la Direcció General de Política Lingüística, quan s'hi fa el salt o el que sigui, ha de basar-se en la tutela, l'ha de tindre l'acadèmic, de la mateixa manera que de l'òptim mot la tutela de l'Institut Lleig Normal. És a dir, dues variants lingüístiques o tres, i després estan les variants com té l'inglès i té el castellà. I així juguem en dues coses, que és l'ètica de les conviccions i l'ètica de la responsabilitat. N'hi ha qui, com que gasta l'ètica de la convicció. Jo com vaig a traicionar-me a mi mateixa i el meu? I jo crec que el que fa falta és l'ètica de la responsabilitat com a valencians. I això. No sé què passarà, però jo el que sí que propose és que anem... No, que anem a demanar-li al president de la comissió que ens expliqui els criteris que han gastat per a fer el rebuig i les aprovacions. I de luego, esquizofrènia absoluta. Resulta que en el portal, en la pàgina, serà d'una manera i parlant. És a dir, ja no puguem ser més esquizofrènics. Trasladat a la televisió. Me pareix fatal. I jo, se nota que estic enfadat i està. Com que me conegueu, no passa res, no? Jo voldria comentar que sobre els criteris que han seguit, el problema és quan hi ha trampes. El problema és quan es diu, per exemple, en la morfologia, en coses així. En general, seguim l'acadèmia, però a continuació fem unes remarques, o les remarques. Les remarques són una esmena a la totalitat. Aleshores, i en el lèxic igual, ja ho he explicat un poc. És a dir, no es pot dir seguim aquests criteris i sí, fem cas de l'acadèmia i després que tenia aquesta trampa, perquè es parla d'un model no sé què i que en la web faran no sé quants. Aleshores, jo el que sí que vull, sense entrar ja en més consideracions, és que és una cosa molt bàsica de ser clars i dir uns criteris i que siga veritat, no que n'hi hagi trampes en aquest sentit. Sí que m'agradaria afegir a la ponència d'Aina, que en general m'ha agradat, però posats ja fer esmenes ne faré una més. Simplement sobre estudis demostratius, realment el que diu el llibre d'estil no és aquest, eixe, aquell, ni és aquest, aquell, no. Són els dos graus, aquest, aquell. Això dels dos graus és una de les negacions més flagrants del que diuen els documents normatius de l'acadèmia. No, és que això dels dos graus. Quan la gramàtica normativa diu que això és de tres modalitats, no de la nostra, però ni en la web ni en Maria Santíssima. És igual com els criteris, és de marcians. És a dir, no se prohibeix, se censura ahir i es diu que en compte havia de ser aquí. De manera que em dic, així, aquí. Jo he gastat la broma que si parles, com està el temps aquí? Em dius tu a mi. Jo què sé com està ahí.
Vull dir, clar, és que arriba a l'absurd marcià per entrar de vegada dir que n'hi ha 2 graus. És mentira. És molt fàcil. Usem tal, no usem una altra cosa que és hauríem d'usar tal o hem d'usar tal, però no ho usem. És dir, evidentment que els valencians diguem així i els catalans en el primer grau viuen aquí i no passa res, però nosaltres tenim 3 graus. I ells en tenen 2, no n'hi ha. És igual com en rames, en un arbre. En un arbre, en castellà tenen el tronco i tot els demás són rames. En la variant catalana oriental, no en l'occidental, que no la conec molt bé, que vaig muntar a Port de Suert, i diuen esto. En l'occidental, l'oriental diu soco i tot el més són brànquies. Els valencians tenim la soco, els cimals, les branques i les rames. I això, a un cantant, la Patum de Torn, li vol posar branques i diu, no, a veure que jo tenim 4 coses. Per què hem de consentir reduir la nostra part? En tot cas, la variant catalana pot agarrar les nostres, que a fi i acabes la mateixa llengua, i gastarem tot el que puguem, enriquim-nos tots, però no talleu. I en la televisió estan tallant, i en el Direccional de Política Lingüística està tallant i censurant. I això que quan ja ho ha dit de paraula, ho diré per escrit. La qüestió per a mi se resumeix un poc. Tu vols fer un llibre d'estil, uns mitjans de comunicació que proposen unes altres tries gramaticals i lèxiques diferents de les que fa l'acadèmia? Molt bé, dis-ho, no? I ho fas. Dius, no anem a fer cas d'això, molt bé, i després ja parlarem del que té sobre responsabilitat i irresponsabilitat, sobretot. Però donant la cara, anant de front, no en capes dialèctiques. Això és el que crec jo que és indignant del tema. Sí, a veure, me parece que havia demanat la paraula. Sí, jo volia... Qui està primer? Jo volia simplement preguntar el llibre d'estil a qui pretén afectar, perquè a veure si pretén afectar els titulars del telediari, doncs a mi me dona exactament igual. El que passa és que... Tot. Llengua oral, llengua escrita, web, televisió, ràdio, tot. Twitter, Facebook, tot. Però això d'entrada simplement és una posició ridícula. És dir, no va a ninguna banda, perquè no forma part de la realitat possible, no? Per tant, és dir, jo suposo que el que s'hauria de tindre clar és exactament això, de dir que a mi no... És dir, avui de matí he sentit una entrevista en la SER que li feien a un senyor que és el secretari general de la Unió de Llauradors, no? És un senyor clarament del nord de Castelló, no sé exactament d'on és, i era una entrevista, és dir, la seva parla era una parla magnífica d'un senyor que parla, diríem, ja sé que la paraula no és bona, però parla d'una manera natural. Allò que s'hauria de pretindre en els mitjans de comunicació és que la llengua tan natural com siga possible estiga present, la del nord de Castelló i la d'Elx, i la del centre i la de no sé què. I més enllà d'això, la veritat és que trobo que poden haver tas llibres d'estil com vulguin, però que simplement són formes ridícules de voler controlar la realitat, al meu parer. Totalment d'acord. Sí, yo un comentario que voy a hacer a partir de esto que salimos, de lo que estaba bien para Alex sobre los cambios. Lamentablemente es que tampoco son cambios. El problema està que hi ha un plantejament, jo crec que viciat políticament, que ha donat lloc al resultat a què hem arribat. Quin és el plantejament viciat que ens referim? El problema està que hi havia moltes mirades, n'hi ha moltes, sobre la futura televisió valenciana. I a partir d'això s'ha creat una comissió heterogènia, molt heterogènia en perspectives, per evitar possibles crítiques. I per tant, s'ha demanat implícitament que
que hi hagi un consens, no sé si possible o impossible, però en tot cas, com bé ha remarcat Àlex i Aina, inevitablement contradictori. Contradictori fins a arribar a vegades a l'esquizofrènia. És que no té molt de sentit. Per què s'ha fet així? No és perquè es considere per part de ningú que aquest sigui el model ideal. Per a més, simplement és l'equilibri intern en què les diverses persones presents en la comissió han distribuït les seves posicions de força. Probablement el que no té sentit. El que no té sentit és ajuntar persones de posicions lingüístiques diferents i que a vegades no tenen absolutament cap idea de quina és la llengua dels mitjans de comunicació i llavors si proposem un model que ens evita la responsabilitat d'haver de decidir. No s'està pensant ni en la tradició dels mitjans de comunicació ni en les necessitats comunicatives ni en res. Simplement són els dos models que tenim en tot l'àmbit valencià, siga per al que siga, que estan confrontats i que s'ha buscat un equilibri entre ara el model de Noé, ara el model oral. I a partir d'això hi ha coses que això no té cap fallat. Possiblement inclús hauria de ser un més coherent que siga la solució que siga, s'hauria adoptat amb totes les responsabilitats que comporta unes vies. Però aquestes solucions són desconcertants, generen perplexitat i sobretot és que no tenen absolutament cap tipus de justificació lingüística. És el que estem dient. Per què, a veure, quan isca algun periodista donant informacions, informatius que apareixeran en tot cas transcrits en la llengua, hi ha titulars, però això apareixeran tal qual, però si després apareixeran en la web, apareixeran d'una manera. No hi ha per on agarrar-ho, no hi ha per on agarrar-ho, absolutament, vaja, cap coherència lingüística. I el problema és, simplement, jo crec que no s'ha buscat com s'ha fet absolutament tot arreu, en el període de Catalunya, en l'Avui, en el TV3, on siga, hi ha hagut en definitiva una llengua coherent, amb les quals podem estar més d'acord o més en desacord, sempre hi ha matisos de on està el punt d'equilibri que s'ha de seguir en un model de llengua oral, és complicat, però en qualsevol cas, en qualsevol altre àmbit que mirem, jo crec que hi ha un model coherent en la televisió. Simplement s'han adjuntat dos models distints i després s'han distribuït de manera, no sé, que ens deixa caure unes solucions i altres que són les que vivim a tot arreu i en qualsevol àmbit. No tenen res a veure amb les necessitats de comunicació ni de la web ni de res. Simplement estan ahí confrontant els dos models amb què coexistim a tot arreu. Podem trobar, si parlem en qui siga de llengua, a preferència per dos, per tu, per aquest, per este, per servici, per servei, tot, el distribuïm, oral, escrit, doncs perfecte, però vol dir que s'ha fet, jo crec que no. Me ve molt bé, Josep, que comentes el tema de com s'ha fet ajuntant persones diferents per a veure si arribaven a un consens, tal. Si es pretenia fer això, ajuntar sensibilitats diferents per a veure quina conclusió s'arriba, doncs és que això és l'acadèmia, això és tot el que ha fet l'acadèmia. Vull recordar que hi ha un manual d'estil dels mitjans de comunicació editat per l'acadèmia. Jo sé que és un treball d'autor, però és una proposta editada per l'acadèmia per a ser aplicada en els mitjans de comunicació. Això ja era un consens entre sensibilitats. O sigui, cada volta que se tracta una cosa en esta comunitat anem a fer un consens nou, així a cada volta. O anem a seguir una línia que no canvia cada 4 anys, per cert, no? Sí, me separem, sí, però... Anem a fer les coses d'una manera distinta cada 4 anys, o ja que tenim una acadèmia i que financem una acadèmia, anem a seguir aquesta línia. No, si això és totalment d'acord. Això és l'única lògica que s'hauria d'aplicar. Jo estava explicant què s'ha fet, efectivament, i el problema és què s'hauria d'haver fet. En primer lloc, lògicament, partit de l'Institut de la Grega. Això hauria sigut la qüestió més elemental per evitar conflictes, però exactament igual en el llibre d'estil de l'administració pública, efectivament, i amb més raó encara, perquè precisament les resolucions
de l'acadèmia tenen com a projecció immediata i directa la llengua de les administracions públiques. En tot cas, la llengua sí, la llengua dels mitjans de comunicació és la que, amb tota lògica, i mirant precisament la tradició de la resta de models lingüístics, és com probablement hauria estat justificat per buscar solucions més pròximes a la realitat. Això és el que hauria sigut lògic. Efectivament. La resta, això és el que ja s'ha fet com s'ha fet i probablement en algun moment esperem que la lògica impere i es puguem revisar aquestes solucions que s'han buscat. No tenen lògica ni cal que la busqueu, ni cal que la busqueu. Aquest plantejament, diguem-ne, com a model així acadèmic, és absolutament, diguem-ne, impossible de realitzar. Per què? Perquè no té cap lògica. Si vos pareix bé, ja que es debat, volies parlar, Adelat? Vull fer un comentari breu. Molt bé, si vos pareix bé, acabarem perquè ja la taula següent, que és el que dona nom a la jornada d'avui, teatre de l'escola. Acabem amb la intervenció d'Adelat i després, si quedarà temps, ja faríem les intervencions si vosaltres. Gràcies. A partir del noucentisme hem fet molt... A partir del noucentisme... Al revés. Ara sí. A partir del noucentisme hem fet molt poques reflexions sobre la necessitat que les normes han d'incidir en la gent i la gent les ha d'assimilar i usar. Dic això per la qüestió dels graus demostratius. Si la gent que demana 2 graus demostratius fer a la prova següent, segurament no se m'anirà. La prova quina és? Aplica-te-ho tu mateix. Tu intenta estar un dia sense usar el segon grau i sabràs tu que és bo. I si tu eres incapaç de parlar en 2 graus, com és que ho demanes als altres? Això és l'ètica. L'ètica més elemental és que tu no pots demanar res a ningú que no t'ho demanes a tu, però demana-te-ho, home. Però no ho escrigues sense haver-te-ho demanat tu mateix. Si aplicàrem aquest principi de l'ètica, no poques normes serien prou diferents de com són. Doncs això, moltíssimes gràcies a la presentació d'aquests treballs, que ja veieu el debat que poden generar i generaran, segur, d'acord? I ja res més, ens agraïm la seva presència, la seva presentació i continuem.